Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Creu que pot haver-hi un daltabaix o una afectació important pel que fa al tràfic general de mercaderies en un context d'economia mundial en recessió? Per el propi conflicte i per la logística pròpiament no hi ha cap correlació, d'acord? És evident que Ucraïna doncs, és un dels països en què, com dèiem, genera una part doncs, o un volum interessant de cereals, però en el context mundial, per exemple, si ens agafem el panís, que és el que majoritàriament produeix Ucraïna, és un 2% del panís que es produeix a nivell mundial i, per tant, doncs, els grans països productors de panís s'adaptaran. Doncs, jo aquests dies estic, per il·lustrar-ho, posant un exemple. Entre el 2017 i el 2016, de collita nacional de cereals, que és l'altra de les grans fonts que es proveeixen les fàbriques de pinso de la península, doncs hi va haver d'un any a l'altre una caiguda de gairebé 7 milions de tones. I el mercat es va adaptar. Hi va haver molt mala collita el 2017, es van perdre 7 milions de tones de producció i es va adaptar al mercat i no hi va haver ningú recorda pas que hi hagués el 2017 cap catàstrofe i per tant perdre ara una tona de futur d'Ucraïna no representa cap mena de divergència. Qüestió a banda és en general com a societat, no com a Port de Tarragona ja, sinó com a societat aquesta possible onada de canvis econòmics en el planeta gairebé efectes d'increments de l'inflació increments de preus que tenim ja de fa uns mesos en l'àmbit energètic, etcètera, etcètera, quin impacte pot tindre en el dia a dia dels ciutadans, però aquesta ja seria una afectació no pròpia del Port de Tarragona, sinó en general de la nostra societat. Per tant, no preveu un impacte directe en el tràfic, per exemple, de mercaderies aquest 2022? A dia d'avui, no? No hi ha cap correlació. Encara que el conflicte bèl·lic s'allargui? Sí, encara que el conflicte bèl·lic s'allargui. No hi ha cap correlació. L'altra derivada que hi podria haver seria pel costat de Rússia, d'acord? Nosaltres de Rússia i si importava cru de petroli, majoritàriament, i encara en el mercat del cru de petroli encara és més insignificant el volum de cru que venia d'Ucraïna i, per tant, el propi mercat... de Rússia. Per tant, el propi mercat s'adaptarà i no, nosaltres no preveiem cap tipus d'afectació. Ens hem dedicat molt aquests dies, aquestes dues setmanes, a explicar i acreditar amb dades que no hi havia d'haver preocupació perquè de vegades tan dolent és que hi hagi una afectació real com el temor a que hi pugui ser-hi, que acabes puguent generar una onada de temor, de rumorologia, que impacti en la gent. I ens hem dedicat a acreditar-ho, explicar-ho, i jo crec que a hores d'avui hi ha una certa tranquil·litat de que no ens hem de preocupar per això. Ens hem de preocupar molt per les qüestions humanitàries que es deriven en el fruit d'aquest conflicte, però no des de l'àmbit logístic. El 2021 el Port de Tarragona va moure 31,2 milions de tones. A dia d'avui, tenint en compte el context del que estem parlant, les previsions per aquest 2022 són prou positives de repetir o millorar fins i tot aquestes xifres? Jo crec que estem molt a començament d'any, però estem en un any d'una certa normalitat i, per tant, des del punt de vista, insisteixo, de la logística i, per tant, ens situem en aquest volum de xifres. Hi ha qüestions que hem de tindre en compte. Enguany hi ha parada de Repsol, que per tant és un dels grans clients del Port de Tarragona en quant a moviment de mercaderies i per tant al final també haurem de veure aquesta parada que és de les grans i quina afectació hi té en el volum del tràfic, però des del punt de vista de moviments i tot això estem funcionant amb volums normals. Aquest conflicte bèl·lic, la guerra d'Ucraïna, arriba després de 2 anys de pandèmia, que també va provocar un daltabaix, és evident, en el tràfic de mercaderies el 2020. La suma dels dos factors de pandèmia i de guerra pot afectar algun tipus d'alguna manera el pla d'inversions estratègiques que el Port de Tarragona té previst pels propers temps i que vostès d'alguna manera també han situat amb el títol genèric, no?, d'Horitzó 2023? No hi té una correlació directa. Fixem-nos que el 2020, que va ser l'any on hi vam trobar una reducció important de tràfics en el Port de Tarragona, vam baixar dels 30 i escaig als 26 milions de tones, tampoc va tindre una correlació molt impactant en la compta de resultats del Port de Tarragona. És una compta de resultats molt sanejada, amb molta capacitat d'adaptació als nous temps i, per tant, no hi ha cap
canvi en l'horitzó, en aquest calendari d'inversions. I, per tant, doncs, seguim desplegant aquesta estratègia que ens ha de portar a executar les obres que ens permetin tindre un port més competitiu i preparat pels pròxims anys. En aquesta estratègia segurament en destaca l'Assalt, la zona d'activitat logística. Ara fa pocs dies en posaven la primera pedra. A partir de la primera pedra, que sempre queda molt maca com a fotografia, no?, de posada en marxa d'un projecte tan important, quin és el calendari, què és el que s'ha de fer realment perquè el Port de Tarragona tingui aquesta nova zona d'activitats logístiques? Ara el que ja està sobre el terreny passant és que s'està construint un vial perimetral a tota la zona d'activitats logístiques. És el vial que ordenarà el trànsit dintre de l'Assalt, des de l'autovia de Salou a la rotonda que popularment tothom hi diu de la Piconadora, perquè aquella màquina antiga a sobre de la rotonda, doncs passant després a prop de Dau, on hi farem una rotonda que connectarà l'autovia de Salou amb l'Assalt, i després introduint-se per la part ja més baixa cap a l'interior del port. És un vial de quatre carrils, dos en cada sentit, amb diverses rotondes en el propi vial, on també s'hi construiran el control d'accessos nou al Port de Tarragona, i per tant és una de les estructures importants de la zona d'activitats logístiques. Simultàniament estem redactant els projectes de l'urbanització interior i de les dues connexions que deia, la rotonda de Dau i la connexió per sota la rotonda de la Piconadora. Són dues obres complexes que s'han de fer compatibilitzant-ho amb el funcionament normal de l'autovia de Salou, però que venen a continuació del que estem executant ara. Uh-huh. I per tant, en aquest horitzó, doncs, 22-23 és on se farà la part important de l'obra de la zona d'activitats logístiques, i per tant que ja es pot estar, de fet l'estem comercialitzant ja a dia d'avui. A finals del 2023, doncs, estaria operativa la zona? La idea és aquesta, a finals del 2023 està operatius. És veritat que tampoc tenim la urgència de tindre l'acabada 31 de desembre del 23, perquè es poden simultanejar les obres d'urbanització amb les de construcció de les naus que s'hi hagin de fer. D'acord? L'important d'aquesta obra és que en si mateixa no és una obra logística, sinó que s'urbanitza aquest milió de metres quadrats de l'Assalt perquè després dintre s'hi implantin empreses que també necessiten el seu calendari de construcció de les seves naus, i per tant no tenim una pressió sobre el nostre calendari de dir, escolta'm, ha d'estar acabada una data en concret perquè si no ja desaprofitem oportunitats, sinó que aquestes obres es poden simultanejar, les de les naus amb les de l'urbanització. Per tant, anem sense pressió. I què suposa aquest projecte pel Port de Tarragona i quin impacte econòmic creu que pot tenir? Segur que ho han estudiat a curt, mig o llarg termini. Quin impacte econòmic creu que pot tenir en el territori? Mira, precisament anava a dir que aquest és un projecte que l'executa el Port de Tarragona, però que afecten tot els beneficis van sobre la totalitat del territori. En tot el frontal de Mediterrani, de la península Ibèrica, és la zona d'activitats logístiques adjacent a un port més gran que hi haurà disponible en el mercat. A més a més, a escassos metres de les terminals, doncs, de càrrega general, de contenidors del port, a escassos metres de la terminal ferroviària de l'interior del port, a escassos metres de les vies d'alta capacitat per carretera. Per tant, reuneix una sèrie d'elements que la posicionen en un lloc absolutament privilegiat. I això fa, doncs, que estiguem tenint consultes, propostes d'implantació en aquesta zona i que, per tant, tindrà una capacitat d'atracció de noves activitats econòmiques cap al nostre territori, que al final representen oportunitats també pels ciutadans d'aquest territori, amb creació de llocs de treball, amb creació d'empreses que després puguin tindre també altres derivades. Per tant, és segurament la gran transformació no només del Port de Tarragona, sinó d'aquesta zona del territori en els pròxims anys. No han avaluat, però, amb xifres aproximades depèn... l'impacte econòmic. Bàsicament perquè depèn de la implantació que hi ha. El tipus d'empresa que s'hi posi, segons l'economia que genera adjacent al seu costat, en funció del número de llocs de treball, per tant, el ventall és tan dispers en quant a opcions que no té cap sentit el fer el balanç de dir, escolta'm, això genera tants llocs de treball concrets. Tenim dades que apunten que podem generar més de 3.000 llocs de treball associats de manera directa i indirecta a l'Assalt, però aquí l'important és la concreció de les empreses que s'hi instal·lin, i el tindreu garantit en els pròxims temps. És un abans i un després pel port?
ho és pel port i pel territori. Jo insisteixo sempre en aquesta variable perquè nosaltres som una organització que no repartim beneficis entre els nostres socis perquè no tenim socis. Allò que generem ho reinvertim en la pròpia organització i el nostre propòsit és orientar-nos a allò que necessiten el teixit econòmic i social del nostre camp de Tarragona, de la ciutat de Tarragona, de Vilaseca. La Sal està implantada en el terme municipal de Vilaseca. Per tant, és un abans i un després per tot aquest entorn. Sí. El desenvolupament de la zona d'activitats logístiques anirà acompanyat de manera paral·lela de la recuperació de l'espai anomenat, conegut com els Prats d'Albinyana, de la Pineda, al costat de la Pineda, que formen part d'aquesta xarxa Natura 2000. Tot això, quina inversió suposa, amb quin calendari es treballa? Perquè prèviament hi ha una feina d'expropiacions als terrenys. Aquests terrenys passaran a ser propietat del Port de Tarragona i a partir d'aquí és quan es podrà desenvolupar tota aquesta zona verda, no? Sí, aquest és un espai de 37 hectàrees, que ens hem d'imaginar doncs, la dimensió d'un camp de futbol, doncs 37 camps de futbol posats un al costat de l'altre. Per tant, és una superfície molt gran, una zona verda protegida amb la màxima protecció que dona la Unió Europea, que són la xarxa, la categoria de xarxa Natura 2000, que majoritàriament ja és del Port de Tarragona, però hi quedaven encara unes petites propietats que no eren nostres. I llavors, en aquest moment, com bé apuntes, estem acabant el procés expropiatori, perquè quan ho tinguem en els pròxims mesos en propietat la seva totalitat, pugui executar el projecte de restauració que ja tenim aprovat per Medi Ambient, que està ja consensuat amb l'Ajuntament de Vilaseca i que, per tant, de seguida que adquirim els últims metres quadrats, doncs passaríem a executar. I què hi haurà en aquest espai? Per doncs, imaginar-nos una mica sí. Tota aquesta zona verda nova. Doncs en el cor d'aquesta zona verda hi haurà una gran llacuna, d'acord? Aquesta és una zona humida, per entendre'ns, si anéssim allà i esgarrapéssim al terra, apenes hauríem esgarrapat un parell de pams de la terra flueix ja aigua dolça, d'acord? Per tant, és una zona humida, per tant, hi haurà en el centre una gran llacuna que convertirà aquest espai en la quarta zona humida en quant a dimensions de Catalunya, d'acord? I ens ho hem d'imaginar, doncs, com s'ha dissenyat des del punt de vista tècnic, mediambientalment, com un espai en què ets capaç de percebre doncs, que estàs al mig d'una zona absolutament natural, perquè 37 hectàrees, si tu t'hi situes en l'entorn, perds la visió o la connexió sobre la zona urbana que hi tinguis al voltant. I això ho desenvolupem simultàniament amb la zona d'activitats logístiques perquè és el compromís que s'havia agafat de fer-ho simultàniament amb aquesta combinació que a dia d'avui qualsevol desenvolupament econòmic ha de tindre, que és que, igual com és necessari doncs, per qualsevol societat el desenvolupament econòmic, empresarial, per poder garantir el benestar als ciutadans, també és absolutament necessari que això es faci de manera respectuosa i desenvolupant simultàniament la protecció del seu entorn. I això ho il·lustra a la perfecció. En el mateix moment temporal s'estarà fent la zona d'activitats logístiques i justament al costat s'estaran recuperant mediambientalment aquestes 37 hectàrees. Com deia al principi de l'entrevista, la guerra d'Ucraïna sobrevola alguns dels temes o els principals temes que tractem avui en aquesta conversa amb el president del Port de Tarragona i li vull preguntar si, per exemple, preveuen o consideren o els hi preocupa que la guerra, aquest conflicte i la situació econòmica, insisteixo, a nivell internacional, pugui afectar la recuperació del tema dels creuers. Vostès van anunciar fa uns dies una previsió de 38 escales de 58.000 passatgers, que és recuperar en bona part les xifres, no del tot, però sí una part de les xifres que hi havia fins al 2019. Hi haurà impacte de la guerra en aquest sector, creuen vostès, o no? Mira, tal com estem a dia d'avui, no. Fins i tot hi ha qui defensa que malauradament, i dic malauradament perquè parlar que un conflicte pot beneficiar alguna cosa doncs és en si mateix ja una mala notícia, però que es pot veure reforçat el turisme en aquesta zona del Mediterrani, que és la més allunyada d'Ucraïna. Clar, el Mediterrani occidental, no? Correcte, i que per tant el qui programi visites al Mediterrani amb creuers des de l'altra punta del món doncs pot tindre
trobar-hi valor afegit en quant a seguretat, doncs el fer-ho amb rutes que vagin des de, per atendre's, d'Itàlia cap a nosaltres, no? I que, per tant, pot haver-hi un reforç d'aquesta zona del Mediterrani, insisteixo, malauradament, doncs a causa d'un conflicte bèl·lic. Per tant, no s'hi apunta que ja haguem de trobar cap disfunció. I d'aquí que les previsions també, no només en aquest any, sinó en els anys següents, doncs siguin unes previsions en positiu i de poder recuperar ja un múscul important en el que era el projecte de creuers a Tarragona. Aquestes xifres inicials que vostès han indicat poden créixer encara? Consideren? Per aquest any no. Poden canviar lleugerament, perquè aquest és un mercat viu on en funció que s'omplen rutes, doncs se n'activen d'altres, però en la temporada següent, la 23, doncs ja hi ha unes perspectives de que aquestes xifres ja siguin superiors, que ens anem cap als 100.000 creueristes i que, per tant, estiguem en xifres d'abans del Covid, que eren les que ens permetien doncs créixer en aquest projecte, que el que busca al final, perquè nosaltres som els actors on ens arriben els creuers, però no és el nostre negoci principal com a Port de Tarragona. El que busca, per tant, és aportar al territori un flux de gent que ho fa majoritàriament en un moment en què no hi ha el nucli dels visitants que tenim al llarg de l'any en el Camp de Tarragona. Són els mesos previs a l'estiu i els mesos posteriors a l'estiu. Fixem-nos que, per exemple, aquest any, d'aquests 58.000 creueristes, 30.000 arriben a l'octubre. Per tant, en temporada ja de decliu de la temporada turística, i que això permet, doncs, allargar, que és el que es busca, desestacionalitzar la temporada turística i permetre que el sector doncs tingui més activitat durant més mesos. Mm-hmm. Els creuers atracaran el nou moll Balears, estrenat, inaugurat la passada tardor. Hi ha el nou concessionari, Global Ports Group, que ja començarà a funcionar, entenc, no? Sí. Ja començarà a operar aquesta primavera. De fet, està preparant la temporada ja en Global Ports, serà l'operador, el Port de Tarragona ja no ho farà directament com fins ara ho fèiem, i això té el sentit en la manera en què funcionem els ports. Nosaltres preparem les infraestructures, però després concessionem. Concessionar és l'argot tècnic, a la pràctica és com si fos un lloguer, d'acord? Lloguem els espais perquè les empreses especialitzades de cada tipus de tràfic doncs siguin les que facin l'activitat. Les especialitzades en moure vehicles són les que s'implanten per moure vehicles, els cereals, les especialitzades, i en l'àmbit dels creuers passa exactament el mateix. D'aquí que féssim aquest concurs públic per veure qui guanyava aquesta concessió. Global Ports, la 22, l'operarà amb una instal·lació provisional, d'acord? Muntable i desmuntable, i després, entre la temporada 22 i 23, serà quan farà les obres de construcció de l'edifici de la terminal de creuers, aquesta inversió de més de 5 milions d'euros, que permetrà tindre una terminal de més de 3.000 metres quadrats de sostre, que operarà a partir de la temporada 23 en endavant. Mm-hmm. Parlant de concessions, senyor Crosset, s'ha renovat no fa gaire, en 12 anys, la concessió al Club Nàutic, al Reial Club Nàutic Tarragona, de les instal·lacions del Port Esportiu, del Port Nàutic i del Port Esportiu. Què ha de suposar, des del punt de vista del Port de Tarragona, aquesta renovació? Bé, nosaltres hem apostat per aquesta renovació perquè el projecte que ens va presentar doncs l'empresa concessionària que buscava aquesta llarga el període concessional estava absolutament alineat amb el disseny que nosaltres hem fet del que ha de ser el que és el moll de costa i la part del port que interacciona amb la ciutat. Era un projecte fonamentat en l'activitat ciutadana, en atreure l'activitat familiar, deixant a banda aquell projecte de passat que era un club, un centre d'oci nocturn amb una certa problemàtica i amb unes certes molèsties amb la ciutat, i que per tant era un projecte que quedava perfectament alineat amb allò que busquem nosaltres, que és el que quan et passeges per des de la rampa que et permet baixar baix al passeig del Miracle fins al Serrallo, doncs hi trobes aquest ambient distès, esportiu, familiar, saludable, i que com que estava molt alineat i acreditaven doncs les inversions perquè doncs poder-ho fer d'aquesta manera, doncs vam donar aquesta concessió, aquesta ampliació de termini de 12 anys. Això al Port Esportiu, al costat a la Marina Port Tàrraco, per cert, i tornem a Ucraïna, no?, que sobrevola tota l'entrevista, tenim un iot de grans dimensions, retingut, seria la paraula?
Sí, hi ha una, és una retina... Perquè jo crec que ha aixecat una sorpresa i molta expectació entre molta gent. Aquesta és una resolució que fa el MITMA, el Ministeri de Transports, que és l'òrgan competent amb aquest tipus de decisions, perquè li arriba informació de que podria ser titular d'aquest vaixell un oligarca rus i que, per tant, doncs, calia fer les gestions per comprovar si això era d'aquesta manera. Per tant, fa una retenció provisional, que vol dir que el vaixell no pot sortir de la Marina. De fet, no tenia previst fer-ho, pel que ens diuen els concessionaris de la Marina, però, en tot cas, se li posa el bloqueig, no es podrà sortir mentre la propietat del vaixell no acrediti doncs, qui són els titulars finals d'aquest vaixell. Veurem en els pròxims dies, les pròximes setmanes, doncs, si s'aclareix la situació. Si no té cap relació amb l'oligarquia russa, doncs el vaixell se li aixecarà la retenció i podrà seguir funcionant amb normalitat, i si s'acredita que hi té vinculació, doncs se li aplicarà la normativa europea de bloqueig de béns relacionats doncs, amb tot aquest llistat de persones i empreses que la Unió Europea els hi ha bloquejat els actius dintre de territori europeu. Això, però, no afecta de cap manera el port de Tarragona, no, ni el sistema de... No sé si s'encarreguen vostès de la seguretat i la vigilància, no. Això està dintre d'una concessió, és el que us explicava abans, que els llogaters són els concessionaris que operen amb expertesa a aquella àrea. En el cas de la Marina Port Tàrraco, doncs ho fa una empresa especialitzada en això, per tant, però en el dia a dia no canvia absolutament res, perquè, com deia, el vaixell no tenia previsió de sortir en l'horitzó, i per tant, doncs el seguirem veient en l'Skyline de la Marina Port Tàrraco. Molt bé, doncs ja que em parla de l'Skyline, i ja per acabar l'entrevista, si hi ha un edifici que forma part de l'Skyline del Front Marítim de Tarragona, és el de la seu institucional del Port de Tarragona, que es va restaurar l'any passat. Ja està tot l'edifici ocupat, o com a mínim la part que correspon al Port de Tarragona? Recordem que ja a les plantes superiors hi havia d'anar Salvament Marítim i Port Control. Això s'ha de fer en les pròximes setmanes? Això està tothom traslladat, estem operatius. De fet, l'edifici s'inaugura aquest divendres amb la presència del president de la Generalitat de Catalunya, i per tant, doncs, ja està tot els trasllats dels diferents serveis que hi havia d'haver en l'edifici, doncs, funcionant operatius en les plantes 3, 4, 5 i la sobrecoberta, que és on hi va doncs, la torre de control del Port de Tarragona amb Salvament Marítim i Port Control. I després queden la planta 1 i 2, que en aquest moment ja estem doncs, començant a posar al mercat. Són dues plantes de lloguer. Es havia dissenyat ja que fos així. Eren el que permetien també capitalitzar uns ingressos que permetessin doncs, fer la inversió de restauració de tot l'edifici. I en aquest moment doncs, tenim una quantitat enorme de petits doncs, d'empreses, d'organitzacions que s'hi volen posar, i posem només un condicionant, que és que han de ser organitzacions que no prestin servei a la pròpia autoritat portuària. Entenem que per una qüestió de transparència, d'higiene, de gestió, no volem que aquelles empreses que es dediquen a proveir-nos de serveis i que, per tant, que cobren doncs, per aquests serveis per part de l'autoritat portuària tinguin la seva seu o les seves oficines instal·lades en un edifici on també hi ha l'autoritat portuària. I, per tant, doncs, és l'únic condicionant que hi posem de sortida. A partir d'aquí, doncs, aquelles ofertes que entenguem que són més interessants doncs, seran les que tindrem. És a dir, que hauran de triar. Haurem de triar, perquè ja segur. Tenen molta demanda, diuen. Haurem de triar, segur. I no hi ha espai per tothom. I no hi ha espai per tothom. Acabem, i com que Ucraïna ha omplert tota l'entrevista, en clau solidària, recordem que instal·lacions al Port de Tarragona estan servint de gran magatzem i que, a més, hi ha una iniciativa solidària de la pròpia gent del port, Port Solidari, no? Que està a punt, si no m'equivoco, d'enviar un segon enviament de material a Ucraïna. Sí, Port Solidari és una associació interna de l'autoritat portuària configurada pels propis treballadors de l'autoritat portuària, que endeguen projectes doncs, de tot tipus solidaris. Ara han arrencat aquest, van fer un primer enviament, com bé apuntes, estan a punt de fer el segon. Aquesta iniciativa va orientada als ciutadans, aquells que vulguin aportar material, doncs ho poden
poden fer en les instal·lacions del moll de costa a títol individual, i després simultàniament també l'autoritat portuària, juntament amb el govern de la Generalitat, van posar-nos a disposició un dels espais dels refugis perquè tota la feina que fan els ajuntaments, també amb recollides de material pel nostre territori, en lloc d'haver anat cada ajuntament a Barcelona a portar el seu material, el baixen a les nostres dependències, i després el propi port ens encarreguem de carregar-ho un camió i portar-ho cap a Barcelona. Aquesta, aprofito, és un dels mecanismes de col·laboració, però que no és l'òptim. El mecanisme òptim perquè els ciutadans ajudem en aquesta situació és en aquest llistat que el govern de la Generalitat ha publicat d'ONGs que estan treballant a sobre del territori, doncs que hi fem directament aportació econòmica en aquestes ONGs, perquè són les que permeten garantir que aquests diners van allò que realment fa falta a sobre del territori. Nosaltres podem interpretar que a la millor fan falta doncs matalassos, i resulta que el que fa falta en aquella zona doncs és llet, per posar un exemple, d'acord? I per tant, si pot ser prioritari dedicar l'ajuda, la solidaritat, doncs directament amb aquestes entitats que estan treballant a sobre del territori, i si es recull material, doncs es pot canalitzar per aquestes dues vies que explicàvem. Molt bé, doncs en clau solidària acabem aquesta entrevista amb el president del Port de Tarragona. Senyor Josep Maria Crosset, moltes gràcies per atendre la nostra invitació i fins la propera, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres, com sempre. Gràcies. Aquest matí de dilluns hem compartit aquesta estona del Bon Dia Tarragona amb el president del Port, Josep Maria Crosset.